Panxes segades i oprimides per cinturons de curtes mides. Panxes parteres, reinflades. Còncaves panxes desinflades. Panxes xerraires. Panxes mudes. Panxes rasposes i peludes. Panxes tubetes. Panxes fines. Panxes brillants i ballarines. Panxes que surten tafaneres, que sense córrer sou primeres. Panxes boniques i aparents, panxes d'estranys i d'aparents. Digueu-me! Digueu-me! Panxes que feu les digestions! Com us ho feu per suportar jorn rere jorn els àpats de la taula d'aquest món?